Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Any nou, impostos nous. Gairebé tots els municipis de més de 50.000 habitants del Vallès Occidental han apujat l'IBI de cara a 2024, una mesura que els governs justifiquen amb la necessitat de quadrar els comptes i fer front a l'augment de la despesa. I han dit gairebé tots els municipis, perquè a Sant Cugat s'ha optat per congelar el tipus de gravamen en 0,528. D'aquesta manera, el govern vol evitar carregar a la ciutadania la situació de dèficit de l'Ajuntament i també per ajudar a fer front a la inflació. El ple municipal de desembre va aprovar definitivament la proposta d'ordenances fiscals del govern de Junts i Esquerra, amb el suport de Vox, les abstencions del PSC i el PP i la negativa de la CUP i En Comú Podem. Carles Brugueroles és el tinent d'alcaldia d'Economia i justificava així la congelació. El govern ens vàrem comprometre a mirar de no perjudicar la situació que creiem que és greu, que és, que agrava el dia a dia de moltes persones i famílies del nostre municipi, congelant la pressió fiscal. Per tant, algú podria pensar que, de fet, quan congeles la pressió fiscal en un escenari d'inflació i que sigui ara més moderada, de fet estem, en certa mesura, baixant en termes reals la pressió fiscal. I què ha passat a altres municipis veïns? Doncs a Sabadell l'increment de l'IBI del 15% ha prosperat gràcies a la majoria més que absoluta que sumen el PSC i Junts al govern, l'oposició en contra. A Rubí, la proposta del govern socialista de pujada de l'IBI del 12% ha tirat endavant amb el suport d'Esquerra i la resta de l'oposició s'ha dividit entre l'abstenció i la negativa. En el cas de Terrassa, el govern a tres bandes que formen Tot per Terrassa, Esquerra i Junts ha fet prosperar una iniciativa d'incrementar l'IBI un 3,5%, una iniciativa rebutjada per l'oposició. Un cas singular es troba a la capital catalana. A Barcelona, l'oposició en bloc ha tombat la proposta d'ordenances fiscals del govern socialista, que apostava per congelar l'IBI. Amb aquest fet queden exhaurits els terminis i, per tant, s'han prorrogat els impostos de 2023. Així, a Sant Cugat es paga encara un dels IBIs més alts del país, amb una mitjana de 780 euros per immoble. Es tracta d'una mitjana que va de la mà del valor cadastral mitjà, 130.000 euros, que situa la ciutat al capdavant de Catalunya. Dit d'una altra manera, el fet que l'impost s'hagi congelat no fa que Sant Cugat deixi d'estar als llocs capdavanters del rànquing amb l'IBI més alt. L'Infopodcast és una coproducció de la xarxa i de Ràdio Sant Cugat.